Molt bon dia, sóc en Josep Campmajor de Girona Futur, ara a Girona. Sigueu benvinguts, benvingudes en aquest local social de l'Associació de Veïns de l'Eixample, veïns i veïnes de l'Eixample, que això sempre, la Meli no sé on és, sempre m'ha agradat aquesta inclusió, per dir-ho d'alguna manera. Gràcies per rebre'ns també aquí, gràcies Meli per les gestions. Portem, crec que són ja 7 xerrades amb aquesta, de les xerrades de Girona Futur. Quan Girona Futur va néixer amb la voluntat de poder parlar i discutir sobre temes de ciutat, temes de país, i discutir en el sentit més bonic de l'expressió, perquè a través d'aquesta discussió volem treure'n conclusions. Avui tenim un tema molt interessant, punyent, necessari per la ciutat, però d'aquí a final d'any tindrem encara 2 xerrades més, una la propera vinculada a mobilitat i la següent, l'última de l'any, vinculada a seguretat, que també esteu convidats. I ara hauria de dir, deixo pas a la moderadora i als ponents, que ja estan preparats, que és la Isabel Raibal, però em permeto 20 segons, perquè és la primera xerrada que passo a Girona. No sabia el que era encara una xerrada de Girona Futur en directe i en 3D. Fins ara eren en 2D, malgrat que el monitor donava certa profunditat, però això és una altra història. I voldria donar gràcies. Gràcies als membres de Girona Futur, els que eren des del moment de la fundació, els que van creure abans que existís Girona Futur, a la Mercè, que va ajudar a pensar-ho, sobretot, i a imaginar-ho, i els que us heu anat incorporant per aconseguir que Girona Futur sigui una cosa gran, molt gran i molt més gran que serà. Per tant, gràcies per deixar-me ser aquí i tornar a casa. Isabel, tot teu. Gràcies, Josep, i benvingut. Bé, anem a introduir el debat. Els desequilibris socials són una realitat que arrosseguem des de temps llunyà. De fet, per segles s'ha normalitzat, potenciat i fins i tot excusat com un suposat mal necessari per al desenvolupament socials. La revolució industrial creix de manera ràpida gràcies a l'escletxa entre rics i pobres, classes altes i classes baixes. No és fins passada la Segona Guerra Mundial i amb la tensió i la consolidació de diferents corrents polítics i teories econòmiques, però especialment amb l'aparició del concepte de societat del benestar, que els desequilibris socials entren en un període de perversió conceptual. La creació de l'anomenada classe mitjana emmascara els desequilibris relacionats amb l'habitatge, l'educació, la nutrició i el treball, i al mateix temps es teoritza sobre la propietat privada, els drets col·lectius i la solidaritat. Per això avui volem fer-nos algunes preguntes. És Girona una ciutat solidària? Què vol dir ser solidaris? Quins són els reptes que la ciutat té pels anys vinents i què s'hauria d'estar preparant? Quina és la realitat per a aquests drets? Quins són els problemes més punyents a la ciutat en aquest moment? Quina és la resposta que caldria estar donant i a on? A les escoles? A les institucions? Des de les associacions de veïns? Quina diferència hi ha entre solidaritat, suport i caritat? Què fan les administracions? Què esperem d'elles o què estaríem disposats a acceptar que fessin? Per parlar de tot plegat, per xerrar, tenim amb nosaltres 3 veus que, convenientment, en aquests dubtes, avui ens acompanyen. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació. En primer lloc tenim a Guillem Gómez, és un educador social i psicopedagog, cap de l'àrea d'anàlisi social a Càritas, Girona. És també professor del Departament de Pedagogia de la UDG, amb més de 25 anys d'experiència en el camp social. Benvingut. Gràcies, vosaltres. Roc Masicas, perdó. És psicòleg i especialitzat en infants i famílies, formador i supervisor d'equips en l'àmbit dels serveis socials especialitzats i membre investigador del Laboratori Vincle Afectiu i Desenvolupament Humà de la UDG. Benvingut, Roc. Moltes gràcies, ben trobat. I, en darrer lloc,
el nostre company de Girona Futur, Santi Bauné. És un home de banca, retirat, esportista i amic dels seus amics, activista ciutadà i membre de l'Associació de Veïns de Mercadal, un barri que viu en primera línia el tema de la xerrada d'avui. Bé, anem a iniciar. Jo us llenço una pregunta i després aquí el debat participeu com ho vulgueu. Quina és la fotografia real de la ciutat pel que fa a les necessitats socials, pel que fa a l'habitatge, a l'accés al treball digne i els drets socials mínims? Coincideix la visió real de la sensació que tenen les persones? Qui vulgui iniciar el debat? Auet el meló. Vols arrencar, Calla? Sí. Bueno, en primer lloc, gràcies per convidar-me a aquesta tertúlia sobre una temàtica que em sembla important i tremendament pertinent. Jo crec que quan parlem de solidaritat, sí que és el tema que es planteja, jo crec que és un terme que posaria en qüestió, només així per començar. Jo crec que és un terme que s'utilitza sovint per suavitzar d'altres que serien d'alguna manera més pertinents al meu entendre, per abordar la situació que tu plantejaves o que dibuixaves a la presentació, que seria la justícia social, allò que socialment és just i que hem de poder garantir per les persones que viuen en una ciutat com Girona o les persones en general. Aquesta solidaritat o fins i tot aquesta justícia social és important, però aquesta solidaritat no hauria de substituir un sistema garantista, veritablement garantista, sí que garanteixi els drets fonamentals i l'equitat. I sobretot aquests drets no fonamentals o no considerats com a fonamentals a la Constitució, que per aquest motiu aquesta obligació de cobertura varia per les administracions que en són competents i que per tant d'alguna manera com que l'obligació no és garantir, és promoure, estem en aquesta tessitura complicada amb alguns aspectes que plantejaves, com podien ser per exemple les dificultats d'habitatge o les dificultats per accedir a un treball digne que permeti d'alguna manera viure de forma adequada i digna. Per tant, pot ser aquesta primera diferència entre aquests drets fonamentals amb els que jo puc tenir dret i que per tant puc interposar una denúncia si no els tinc garantits. Jo tinc dret, la meva filla té dret a una escolarització i per tant si el Departament d'Educació no en garanteix una plaça, llavors podríem entrar en un altre debat que és la qualitat de l'educació pública, més enllà d'això. Però jo tinc el dret a que la meva filla sigui, d'alguna manera, se li assigni una plaça per anar a l'escola. Però en canvi, d'alguna manera, no tinc dret a aquest mateix nivell a una vivenda i per tant puc estar vivint al carrer de Girona i per tant d'alguna manera aquesta diferència entre la promoció o l'obligació del sistema a garantir aquest dret és un dels primers elements que es plantegen. I d'altra banda, quan parlem d'aquesta solidaritat, és a dir, en termes no vinculats a aquesta justícia social, també ens permet veure aquesta solidaritat com un acte aïllat i no com el que hauria de ser, que és aquesta responsabilitat col·lectiva. No una resposta a necessitats immediates i sí una aposta per canvis estructurals que permetin aquesta veritable igualtat d'oportunitats. Així per acabar una miqueta, em sembla un element clau, i ara estarà bé aquest debat i conèixer l'opinió dels ponents i poder també conversar una mica, a mi em sembla un element clau i que veig sí o sí vinculat a una col·laboració entre entitats socials, el tercer sector i entitats associatives, l'administració pública i la ciutadania, com a resposta necessària per garantir aquesta equitat que plantejava. Molt bé, ho has arrencat a Calle en un eix que a mi em semblava que l'havíem de posar al damunt de la taula de manera inevitable, que és el de la justícia social, que no ho podem deslligar del tema de la solidaritat, però com que ho empalmaves tan bé més en aquest argument amb el tema dels drets, aquí sí que em venia de gust de poder-hi dir alguna cosa, perquè els drets són individuals però també són col·lectius. I l'exercici dels drets és quan entrem en conflicte, de vegades, entre allò que pertany a la col·lectivitat, a la gent, al carrer, a les persones, i qui exerceix allò que hem vingut a dir, les polítiques públiques. Les polítiques públiques tenen molt a dir en això. I les polítiques públiques de vegades són més encertades o van més dirigides cap a la compensació de les desigualtats
en un sistema com el que vivim, un sistema capitalisme que ja dona per bo, que hi ha unes desigualtats que són inherents al sistema i que ens les mengem amb patates, i hi ha polítiques públiques que s'hi adrecen més i polítiques públiques que no s'hi adrecen tant. Quan no s'hi adrecen tant, aquí, aquests drets els hem de convertir nosaltres en una obligació, en el sentit que l'organització de la gent, i aquesta és una de les coses que serveixen per tirar endavant en aquest exercici, l'organització de la gent, l'organització col·lectiva, l'autoorganització, ha d'empènyer aquestes polítiques públiques cap a una posició on s'implementin polítiques troncals d'inclusió pel que fa al dret al treball, pel que fa al dret a l'habitatge, pel que fa al dret a realment viure en una ciutat, amb un altre concepte que hem de posar al damunt de la taula segur, que és el de la dignitat, perquè per arribar aquí hem passat per aquesta plaça, i en aquesta plaça hi ha dues persones vivint al carrer en unes condicions on la dignitat no apareix per enlloc. I aquest és un dels temes que haurem de parlar aquí. Però no delegant-ho només al papa Ajuntament o al papa Generalitat o al papa Estat, sinó empoderant-nos nosaltres també com a ciutadans en el sentit que són uns drets que s'han de lluitar, com tots els drets. Sí, només volia seguir per aquí. Bé, jo d'entrada us voldria dir que tinc dues visions diferents del problema de solidaritat. Una és la humana, la meva, la particular, i una altra és per la que he vingut aquí, com a veí d'un barri que està patint problemes greus en aquests moments, sobretot de sensellarisme, d'altres també, puc parlar que és un barri que no disposa d'una llar d'infants, que no té una biblioteca, en fi, si portéssim els veïns aquí us explicarien un piló de coses que manquen, però d'una forma directa, parlant de solidaritat, i no des del punt de vista humà meu, jo entenc que aquestes persones que viuen al carrer, tots a darrere tenen una història, i segurament una història trista. No hi viuen perquè els hi vingui de gust viure així, viurem millor d'una altra manera, que és tinguent una vivenda, tinguent un treball i puguin exercir la seva vida d'una forma normal. Però sí que és veritat que a vegades l'equilibri entre ser solidari i la realitat és diferent. O sigui, el barri del Mercadal, jo diria que en pocs mesos, en un any, en 2 anys, el deterior que ha viscut ha sigut molt important, molt en el sentit que aquestes persones, i parlo ara de sensellarisme, o sigui, és que ja us dic que ja és un problema greu, crec jo que és un problema greu per les persones que hi són, que viuen en aquestes condicions, i per al mateix barri que no ha pogut assumir el problema d'una manera directa. Un percentatge molt elevat d'aquestes persones que estan visquent al carrer ara viuen així per dues raons. Una, per un tema de no tenir l'oportunitat de poder viure d'una manera decent, i també perquè bona part d'ells són addictes. En aquest cas, en el cas del barri del Mercadal, són addiccions bàsicament a l'alcohol. Les dues coses no conviuen gairebé, perquè una persona addicta necessita complir la seva addicció, i això vol dir demanar al carrer, que no és una cosa dolenta en si, si et donen. Si no et donen sí que és un problema, perquè llavors provoca reacció per part de qui no rep, i té dues formes d'aconseguir-ho. Una és o forçant a la gent que ho facin. Pensem que el barri del Mercadal és un barri de gent gran, jo crec que dec ser dels joves, i en Jordi que està per allà, sí, seria dels joves del barri i sóc una persona amb quasi 70 anys. Vull dir que... I l'altre és els petits comerços del voltant que els poden nodrir del que ells necessiten, que és alcohol, doncs robant. No hi ha altre sistema, vull dir que si no tinc els calés ho aconsegueixo d'una altra manera. Això és el barri, avui això és el barri, i us parlo d'un barri que és bàsicament solidari, perquè és un barri que per altre cantó, a nivell social és un barri que es mou molt, on hi ha moltes activitats de tipus social, però repeteixo, no és un tema que el barri no sigui solidari, sí que ens ha sobrepassat el problema que nosaltres som capaços de donar com a associacions o com a veïns del mateix.
Llavors, quina seria, en base a això que expliqueu, i centrar-nos ara en aquest tema per poder passar després a d'altres, quina seria la resposta que caldria donar o que s'està donant ara? Què s'està donant i què seria la que caldria? Jo crec que Girona està vivint una situació que no és diferent de la que estan vivint moltes altres ciutats, no? I és que el mil·lenni, jo diria el segle i el mil·lenni han començat en unes circumstàncies molt pitjor del que van començar els anteriors, perquè els anteriors sempre començaven amb una il·lusió, amb una esperança, i hem començat amb una crisi estructural, amb una crisi de l'estat del benestar, amb una crisi econòmica important, i amb uns canvis socials que ens impedeixen pensar moltes coses de nou. Moltes coses de nou. Quan dic pensar moltes coses de nou, vull dir que fins i tot ens hem d'inventar paraules noves, perquè la realitat és tan diferent que necessitem paraules noves per explicar-la. Clar, estem en una societat en què conviuen, a més, per la pròpia diversitat, morals molt diferents. Aleshores, és molt difícil de conjugar tot això. Com més gran és la ciutat, més atrau determinades dinàmiques relacionals de gent que per les seves condicions estructurals de vida han tingut menys oportunitats. Com que han tingut menys oportunitats i si han tingut menys oportunitats és perquè vivien en un sistema tremendament desigual, han tingut moltes menys oportunitats i la seva vida s'ha decantat cap a uns camins com els que ens explicava en Santi, que són difícils de reconduir, són molt difícils de reconduir. Hi ha coses que jo diria, soc moderadament pessimista, és a dir, és difícil de donar-les, no hi ha solucions senzilles a problemes complexos, no n'hi ha. I aquest és un problema d'una gran complexitat, perquè hauríem d'estar socialment organitzats de manera diferent per poder donar resposta a aquest tipus de problemes i aquests canvis socials que són tan grans no es poden fer al ritme tan ràpid en què canvia la societat i per tant no arribem, la realitat sempre l'empaitem, no anem mai per davant, és molt difícil. És molt difícil a més si no tens els recursos. Si no tens els recursos. Moltes de les polítiques de què parlem són polítiques que potser no tenim totes les competències que necessitaríem per poder-ho resoldre. Aquí aprofito l'avinentesa, poder organitzar-nos nosaltres com a societat, per tant ser un país lliure ens donaria eines també per poder organitzar millor o almenys intentar-ho, que ara mateix no podem ni intentar-ho, algunes d'aquestes problemàtiques. Tanco parèntesi i continuem. La solidaritat és important. Em sembla que era la Margaret Mead, una antropòloga molt coneguda americana, que deia el bressol de la civilització és la solidaritat. Quan li van preguntar quin era el primer senyal que havíem trobat de civilització, va dir un fèmur trencat i curat. El fet que aquell fèmur s'hagués pogut curar vol dir que hi va haver algú que va estar pendent d'aquella persona mentre es va recuperar. A la natura, un fèmur trencat vol dir que no pots anar a beure aigua, vols dir que estàs a disposició de qualsevol depredador i per tant era una mort assegurada. El primer fèmur trencat i guarit, per tant, necessita de les... És el primer senyal de civilització. Per tant, si parlem dels reptes de la solidaritat, estem parlant dels reptes de la civilització també. I llavors aquí l'acompanyament i les xarxes comunitàries i les xarxes de suport i les associacions de veïns i les entitats que treballen per millorar el món i entitats com Càritas i les entitats del tercer sector, amb tot el malament que s'han fet moltes coses durant molt de temps, també són valors que necessitem per reorganitzar-nos de nou per atendre aquestes noves realitats. Que són noves realitats que ens estan demanant a crits que ens ho mirem i que fem coses diferents de com les hem fet fins ara. Jo crec que els problemes són nous i que necessiten solucions noves. Moltes vegades, grans de les dificultats que tenim és que abordem problemes nous amb solucions antigues i això no acaba de donar la resposta que necessitaria. Agafant una mica el fil una mica del debat, és a dir, és cert que la responsabilitat és col·lectiva, és evident que és col·lectiva i que per tant d'alguna manera el discurs una miqueta de mirar exclusivament cap a l'Estat, cap al govern de la Generalitat, cap a l'Ajuntament, diguem, és només una part, és a dir, de la solució, però crec que és una part de la solució, perquè crec que un sistema de serveis socials digne passa per un sistema de serveis socials suficientment finançat.
Clar, estic d'acord amb el que plantejaves, és a dir, aquí sortia un problema, diguéssim, multifactorial, un problema estructural, per suposat, però que estem veient la punta de l'iceberg d'alguna manera, on aquest problema, diguéssim, apareix d'una forma com més punyent i que pateixen de forma més punyent les persones que el pateixen i d'alguna manera dinàmiques que s'estableixen d'alguna manera, petits també o viscuts, com comentaves, pels veïns. Sí que potser podem fer una mirada una miqueta al que ha portat fins aquí, és a dir, el darrer informe de la Fundació FOESA, de Càritas Espanyola, plantejava que a Catalunya hi havia un 30% de població en risc d'exclusió. Sí? I això està dient moltes coses. Plantejava que estem en dinàmiques que ens porten a que aquesta dada, doncs ara es publicarà l'any 2025 el proper informe sobre la inclusió, la cohesió i l'exclusió social a Catalunya. Doncs, què està passant? Doncs que el que demostra és que les crisis tenen una gran capacitat d'excloure persones, de fer un efecte d'espiral i que expulsa persones i que els períodes de recuperació econòmica no són capaços de reabsorbir totes aquestes persones. Per tant, hi ha un volum de persones que va quedant al marge sistemàticament i aquest marge és un marge que es pot anar complicant, fins a arribar a situacions com les que aquí es descrivien. Però també es deia una altra cosa, que és que aquelles persones que havien entrat en situació de risc d'exclusió, de crisi econòmica, de pobresa, d'alta vulnerabilitat, no sé, qualsevol de les paraules que poden descriure, les que el sistema hauria pogut reabsorbir amb aquesta mena de bonança econòmica que posterior a qualsevol crisi, 2008, la Covid va ser un altre element important, estem vivint ara l'impacte de la inflació disparada després de la guerra d'Ucraïna, en fi, tots aquests períodes que han expulsat a un volum gran de persones, els moments de recuperació econòmica no són capaços de reabsorbir aquestes persones i sobretot els reabsorbeixen en una situació pitjor a l'inicial quan van ser expulsats. La persona que entra en situació d'exclusió per la pèrdua del treball, el treball que recupera no li permet viure amb la mateixa dignitat que li permetia el treball que va perdre en el seu moment. Per tant, d'alguna manera estem condemnats a dependre de polítiques redistributives que quan són poden matisar aquestes dificultats i quan no hi són tenen, diguéssim, un efecte pervers sobre la vida d'aquestes persones. Agafant també el fil de la problemàtica que apareixia, no centrant exclusivament en les persones de carrer, però sí que veient aquesta problemàtica, doncs clar, el que veiem des de la nostra experiència treballant amb persones en risc d'exclusió és que dibuixem d'alguna manera aquesta exclusió com una espiral, com deia. Llavors l'inici pot ser qualsevol punt, és a dir, és evident que l'inici pot ser la pèrdua del treball i això pot comportar problemes evidentment vinculats amb l'habitatge, vinculats amb la salut, vinculats amb la família, però qualsevol d'aquests elements per si sols poden ser, diguéssim, d'alguna manera els que provoquin aquesta exclusió. Un tema de salut pot provocar la pèrdua de la feina i pot provocar d'alguna manera la pèrdua de l'habitatge. La pèrdua de l'habitatge pot provocar d'alguna manera, llavors clar, quan aquesta problemàtica, diguem-ne, multifactorial no és abordada d'una forma integral, per aquesta, comentava, per aquesta xarxa digna d'aquest sistema dels serveis socials, una xarxa col·lectiva de suport, que s'ha de gestionar amb excel·lència, és evident, que ha de tenir la inclusió com a eix, però que ha d'estar finançada adequadament, perquè les administracions que en són responsables i les entitats del tercer sector que també estem treballant en col·laboració, siguin capaços d'alguna manera per garantir això. I acabo dient això perquè un dels elements que també destacava aquest informe que us comentava és que quan analitza l'exclusió i les diferents dimensions que la provoquen, a banda de la dimensió econòmica, del treball, de l'habitatge, etc., una d'elles és la dimensió de la participació. I és evident que la resposta ha de ser col·lectiva, és evident que aquesta organització ciutadana ha de ser una de les respostes que doni d'alguna manera cobertura a aquestes necessitats, que doni resposta a aquestes problemàtiques, però quan no tens garantit aquests mínims és molt difícil d'alguna manera el poder participar de forma adequada. És un dels llençols que perdem a cada bugada, també la capacitat de participació, perquè les persones necessitem, una qüestió que és un terme que ha sortit, uns mínims que tenen a veure amb una cosa, que és amb la dignitat. Per sota d'uns mínims de dignitat no podem demanar participació. Un ha de tenir garantides unes determinades condicions de dignitat de la persona, des de les quals un pot empoderar-se i participar per generar noves crisis, per provocar noves crisis, per generar dinàmiques en el sentit d'organització col·lectiva que sigui prou densa, que sigui prou sòlida, com per empènyer a les polítiques públiques a
tenir una agenda de promoció del benestar de veritat i de treball en polítiques troncals que siguin de veritat d'inclusió. Sense aquests... Per tant, hem de fer primer aprofitar les polítiques públiques per generar aquests mínims de dignitat que permetin una organització col·lectiva que torni a empènyer a les polítiques públiques per tirar endavant en una agenda de veritat de benestar. És un cercle complicat de tenir, és un cercle molt complicat de construir, però sense això, i aquí sí que és veritat que en aquesta fase inicial d'aconseguir aquests mínims de dignitat que la ciutat, la ciutat també, i les persones necessiten, si les polítiques públiques no sempre hi estan prou decidides, aquí entren les xarxes comunitàries. I aquí les xarxes comunitàries moltes vegades han servit per aconseguir que persones que no estaven en aquests mínims de dignitat, no els havien aconseguit, no els havien superat, des de les xarxes comunitàries hi arribin i des d'allà es puguin empoderar per participar de processos on realment ajudin a que les coses canviïn de veritat. És complicat, però no sé, altres maneres. Des del punt de vista de carrer, poder també, no sé, jo em faig una pregunta a mi i poder vosaltres també. O sigui, és una qüestió de com administrar del que disposem, perquè aquest és un problema greu i jo crec que principal, perquè d'aquí parteixen moltes altres coses i poder no es destinen prou diners o poder els diners de què disposem no es destinen bàsicament a començar per això? Aquesta és la meva pregunta des de bar, perquè jo crec que calés es mouen, vull dir que diners es mouen i poder és un problema de com es destinen. Segur, no en tinc cap dubte. El que he començat parlant de justícia social, hi ha un senyor, el John Rawls, que tenia una teoria de la justícia social que deia des del vel de la ignorància, si ningú sapiguéssim quines són les nostres condicions biopsicoeconòmiques, socials, si haguessis de decidir què t'estimes més, un món on la societat estigués organitzada des de la justícia social i per tant es dediquessin més recursos a superar les desigualtats d'aquell que està en desavantatge, si tu no sapiguessis quines són les teves condicions, des d'aquest de la ignorància, tothom votaria per la justícia social. Poca gent diria, no, una tòmbola, on si et toca estar entre el sector benestant, que té la vida garantida i tal, xauxa, i si no, doncs mira tu, si tens una discapacitat, si tens alguna vulnerabilitat, alguna fragilitat, escolta, la natura, això també passa, i mira, l'animal que es trenca el fèmur, doncs mor. No, amb el vel de la ignorància, si ningú sapiguéssim quines són les nostres condicions, què decidiríem tots? Voldríem una societat governada per la justícia social? Doncs ja està dit tot. Els recursos s'han d'adreçar cap on s'han d'adreçar. Sí, sumat una mica, evidentment, uns recursos necessaris que ara mateix no hi són, que garanteixen d'alguna manera la qualitat d'aquesta resposta col·lectiva i que garanteixen d'alguna manera la possibilitat de poder garantir aquesta equitat. Passa també per una correcta redistribució dels recursos. L'estat espanyol està a la cua d'Europa amb eines que permetin la redistribució d'aquests recursos. Si veiéssim les situacions de pobresa a la resta d'Europa previ a la redistribució d'aquests recursos, veurien com països que poden ser exemple de cobertura o d'un estat de benestar fort, com podia ser Alemanya, estan d'alguna manera en unes situacions de desigualtat terribles, fruit dels recursos propis del treball i de les persones que els aconsegueixen, però aquesta redistribució el que permet d'alguna manera és treballar en aquesta equitat. Per tant, hi ha un tema de recursos que és necessari i que jo crec que és una assignatura pendent. L'altre jo crec que la resposta no és només econòmica, aquí sortia l'element comunitari, aquesta comunitat com pot donar resposta a aquesta comunitat. Jo crec que d'entrada està situat al centre del debat, el Pla Estratègic de Serveis Socials 2024 de la Generalitat de Catalunya planteja com un dels eixos centrals aquesta resposta comunitària, aquesta mirada comunitària. El que passa és que crec que potser aquesta mirada comunitària l'estem fent partint d'una visió segurament una mica esbiaixada. És a dir, tots sabem, o podem estar d'acord, fa 40 anys la fortalesa de l'estructura criminal associativa, doncs en un moment determinat que sí, i que el sistema, una part del sistema passa a veure-la amb cert recel, perquè té una fortalesa i evidentment és capaç de reivindicar els seus drets, no només d'oferir
suport mutu, no? Sinó a més de reivindicar els seus drets i per tant de ser un contrapoder important, i per tant això fa que d'alguna manera doncs, també el suport a aquest moviment o el poc suport a aquest moviment hagi anat provocant mica en mica també d'alguna manera doncs, el que explicaria avui i debilitant-lo, l'aparició d'aquest estat del benestar fort en el seu moment, no? I aquesta resposta a les situacions de pobresa que abans diguéssim, es cobrien més aviat amb aquesta resposta diguéssim, col·lectiva, d'ajudes entre iguals, doncs és una resposta doncs, de no tenir en compte sempre les fortaleses, les possibilitats de la persona que està patint un problema però que té altres potencialitats i que lògicament pot participar d'aquesta resposta o durant aquells anys a no tenir en compte la xarxa diguéssim, comunitària d'aquesta persona i per tant un plantejament diguem-ne més paternalista que fa que es vagi desmuntant aquesta comunitat. I quan com a sistema no som capaços de tenir diguéssim, recursos per tots els problemes que tenim al voltant, aquesta comunitat s'ha anat desdibuixant i la volem tornar a construir. Però la tornem a construir d'entrada, i al meu entendre, a partir d'una mirada de com era fa 40 anys enrere, i és diferent en aquest moment, i sense tenir en compte la riquesa, diguem-ne, cultural, diguéssim, la riquesa o la pluralitat que ara mateix tenim a la nostra societat i que d'alguna manera doncs, aquesta solidaritat mútua, aquesta comunitat es va construint. Però quan l'administració vol de vegades impulsar aquest treball comunitari ho fa segurament, o ho fa de vegades sense tenir en compte aquesta estructura. Nosaltres analitzàvem, i amb això acabo, l'Observatori de la Realitat de Càritas a Girona té com un dels objectius conèixer millor la realitat de les persones que acompanya per nodrir diguéssim, els projectes d'intervenció, els que hi són o els que poden aparèixer, d'un millor coneixement de la realitat de les persones per poder atendre-les i intervenir millor amb elles. Doncs analitzàvem l'impacte de la Covid al seu moment, no? I quin havia estat aquest impacte. El que havíem vist és que davant d'una crisi molt diferent a la resta, coneixem, es va aturar, sobretot aquesta crisi social que va acompanyar la pandèmia, la crisi sanitària, es va aturar i per tant les persones que vivien, estaven fent feines diguéssim com més precàries van quedar d'un dia per l'altre absolutament sense cap ingrés i la situació va ser molt dura a diferència d'altres crisis on diguéssim els efectes es van anar produint al llarg de les setmanes, mesos o anys, doncs en aquest cas la cosa va quedar com molt aturada. La resposta va ser clarament insuficient i per part quan analitzàvem d'alguna manera com s'ho havien fet aquestes famílies per sortir-se, la persona que estava cuidant una persona gran i que de cop i volta li van dir d'un dia per l'altre no cal que tornis i durant un temps no va tornar i no tenia ingressos, la persona que estava fent tasques de neteja domèstica, la persona que estava cuidant criatures, la persona que estava treballant fent feines i feinetes, la persona que estava treballant, doncs de cop i volta va quedar sense cap ingrés i lògicament en funció d'aquestes economies sense cap estalvi que aixoplugués d'alguna manera o que fes de coixí. Quan preguntàvem si a les persones d'alguna manera el que va funcionar va ser aquesta solidaritat, és a dir, xarxes que es van reforçar, xarxes que van, és a dir, el que va pujar va ser precisament aquest suport on persones que ja estaven patint dificultats estaven fent un cop de mà als altres a intentar d'alguna manera suportar aquesta situació tan dramàtica que es va viure en aquell moment. Per tant, jo crec que la reactivació d'aquesta xarxa, el garantir aquests mínims que comentava en Roc també, per permetre que en un segon moment es pugui produir aquesta participació, aquesta resposta col·lectiva, crec que és un eix, que és un tema imprescindible per pensar una miqueta en aquest futur possible. Impressionant. És que és així, és que... M'has dit una cosa que m'ha semblat molt interessant, que és quan analitzàvem el que feia falta per poder fer després, perquè això no passa sempre. I l'organització en què tu estàs, això també ho conec, sé que és així, però massa sovint les administracions públiques se'ls salten aquest pas. I ve algú i diu, hem pensat que... I es fa allò. No, analitzem què està passant, coneguem què està passant. La societat del coneixement, els professionals, hi tindríem alguna cosa a dir, que d'alguna cosa sabem. I està bé escoltar a qui té aquesta informació i a qui la sap, i baixar una miqueta més a la realitat del carrer, perquè llavors és quan tu pots dissenyar polítiques públiques que realment donin resposta a les necessitats reals. No passa sempre això, i aquesta és una de les coses que hem de poder reivindicar, que les polítiques públiques necessiten un coneixement de la realitat pública i aquest coneixement passa per una anàlisi prèvia rigorosa, feta per la gent que hi és i feta per alguns que en sàpiguen també, i des d'allà després poder fer coses. Sovint aquest pas el trobem a faltar.
reprenent el que estàs dient, d'acord completament. O sigui, crec que moltes vegades des de l'administració es treballa massa a oficines i poc al carrer. O sigui, grups de treball trepitjant carrers cada dia, preguntant, veient amb els seus propis ulls les situacions reals, que són les que veiem els veïns i les veïnes dels pobles i de les ciutats, no? Poder ajudaria molt a l'hora de decidir cap a on s'ha d'anar des de les administracions, perquè moltes vegades, jo l'altre dia, nosaltres si veiem els pagaments que ha de fer un ajuntament en particular, ens adonem que realment la major part dels diners que destina és a pagament de personal. O sigui, pagament de personal que gestiona l'Ajuntament. La partida més gran sempre és la nòmina, no? Sempre, i amb les empreses passa una mica el mateix. La partida de personal és aquella que mai s'amortitza i per tant cada mes pim-pam, pim-pam, pim-pam. Però si una part petita, encara que fos petita, d'aquestes destinés equips a grups de treball des de les administracions, des dels ajuntaments, bàsicament, que és el que tenim més proper a nosaltres, això, a fer de trepitjar camins, de trepitjar carrers, de parlar amb la gent, o sigui, associacions com la teva, per exemple, sabeu què és això, perquè vosaltres esteu al carrer de forma habitual. Mira, que després et diré una cosa molt curiosa de què feu, lo bo que és el que feu i com es veu des de l'altre costat. I tornaré una altra vegada a la plaça 1 d'octubre. Ja m'entendràs per què t'ho dic, no? Però jo entenc que sí, que es trepitja poc als carrers. Es camina poc pels carrers des de les administracions i per això en moltes ocasions els recursos no es destinen exactament allà on s'han de destinar. Això que parlava de la plaça d'octubre, tots els que estem aquí sabem que és Càritas. Vull dir, Càritas, a estones pensem que inclús amb el que teniu no sabem com us ho feu, no? Però a la plaça d'octubre ara, per exemple, una cosa tan bonica com és i tan solidària com és anar a aparcar un cotxe i donar bocadillos a la gent, bocates a la gent que hi ha allà perquè puguin menjar aquell dia, genera crispació a nivell de veïns perquè pensen que el que feu és efecte crida, és fer que d'altres que no estan allà vagin a la plaça i cada vegada hi hagi més gent que vagi a buscar el bocadillo a aquella zona. O sigui que fixa't quines visions tan diferents. O sigui, una cosa tan humana i tan solidària com és anar a portar un bocadillo a una persona es veu des de l'altre cantó a nivell de barri, no? I ara ja deixo això, era un parèntesi perquè veiessis les dues visions. El que sí estic és totalment d'acord amb això que estàveu dient, no? Que poder cal menys oficina i més carrer, em sembla, des de l'Ajuntament. Creieu que l'administració o el sistema polític ens volen malalts, ens volen pobres, aborregats en aquest sentit i desinformats? Perquè en el tema educatiu els plans no es parla de l'important, de com has de cuidar la meva salut o les finances, vull dir, aquestes coses bàsiques, vitals per la vida, perquè la justícia social tinguem tots opció, no hi són. Què en penseu d'això? O és una exageració si us ho formulo així? Bueno, sí que ho és una mica, però no està faltat d'una certa veritat. I té a veure moltes vegades des d'on un es situa. És a dir, a l'hora de treballar o de perseguir aquest objectiu de justícia social, un es pot situar en un enfocament més d'autonomia, que jo crec que és cap on el món hauria de poder anar, i de fet a nivell europeu també s'estan marcant una mica aquestes directrius, l'autonomia en el sentit de capacitat de decidir. Sí, de les persones. O en un enfocament més de beneficència, no en el sentit de la caritat, sinó de voler fer el bé. Voler fer el bé. Jo vull fer el bé, i si jo vull fer el bé i tu no estàs triant malament, t'hauré d'explicar que estàs triant malament i que el meu bé és el que has de fer. És complicat, això. Si qui governa pensa que sap què és el que has de fer i t'ho diu i que això no és bo per tu i que el que és bo és una altra cosa, la teva capacitat de decidir queda marmada. Hi ha polítiques públiques que tenen decidit què és el que la gent necessita i que van canviant. I
també és veritat que hi ha polítiques públiques, i és les que hem de defensar i les que jo proposo que treballem per desplegar, on es treballa pel dret d'autonomia, la capacitat de decidir de les persones. Perquè les persones tenim una cosa que no ens la pot arrabassar ningú, que és la llibertat de decidir què volem fer. I la llibertat de decidir què volem fer té a veure no només amb coses tan individuals com la nostra salut. Jo puc voler prendre una decisió sobre la meva salut que no sigui la millor. Puc no voler acceptar un tractament mèdic que me'l recomani un especialista. Puc fer-ho o no? És la meva capacitat de decidir, és la meva llibertat. No? Però aquesta llibertat va més enllà de què volem fer, de què vull tenir, de quina societat vull jo, de quina ciutat vull jo, de quin barri vull jo. I llavors aquí torno una mica a enllaçar a l'organització. Aquí és important que les persones transcendim la nostra individualitat. Transcendim la nostra individualitat i ho podem fer organitzant-nos i participant. I llavors defensant. Perquè és l'única manera que tindrem d'apretar i d'aconseguir que aquestes polítiques públiques s'acostin més a les que volem. I això és la llibertat, allò que volem, defensar-ho i lluitar. És a dir, potser l'afirmació sí que és rotunda en els termes que l'has fet. Agafo potser sí un trosset, és a dir, començaves dient una miqueta la revolució industrial, d'alguna manera com després el sistema i l'escola com una de les eines que té el sistema durant dècades i segles s'ha dedicat a formar massa productiva, perquè el sistema estava massa productiva, per cop i volta. Jo diria que no, que hi ha un canvi estructural, o sí, és opinió personal. Jo crec que la massa productiva s'ha acabat, és a dir, la necessitat de tal volum de massa productiva s'ha acabat. Jo crec que el procés de mecanització actual fa que hi hagi més persones treballadores que persones que poden absorbir el mercat de treball i per tant d'alguna manera en aquest moment determinat crec que el sistema necessita més consumidors que productors i potser per aquest motiu també el mateix sistema i una mica l'educació diguéssim entra en el joc aquest d'anar d'alguna manera promovent aquesta massa de productors. Per què ho dic? Mireu, aquí estem veient com una eina, és a dir, en aquests termes d'equitat, de resposta a aquestes problemàtiques que apareixen aquí, estem veient la renda garantida, la renda bàsica, com una eina, diguem-ne, que podien considerar d'alguna manera positiva per a les persones que pateixen una situació de privació, de vulnerabilitat, que permeti garantir aquesta cobertura bàsica que estem dient. I podríem valorar-la com una mesura d'alguna manera vinculada ideològicament d'alguna manera amb els... Quan veiem els defensors d'aquesta mesura a altres zones del món, hi ha elements que ens generen algun dubte. Als Estats Units, Andrew Yang, que és un senyor del Partit Demòcrata, l'any 2020 fa una ponència amb la que defensa l'extensió d'una renda bàsica a tot el país. Ell parlava llavors de 1.000 euros per persona i més. Llavors, el que aquí estem veient com una mesura d'alguna manera trencadora pel que he vingut fins ara, estem parlant d'entrada de la renda garantida harmonitzada amb l'ingrés mínim vital. Estem parlant com una cosa revolucionària de la renda bàsica, d'alguna manera cada persona rebi uns ingressos mínims i garantir aquesta cobertura per poder començar a treballar amb els termes que plantejava en Roc, i per poder començar a fer una feina que vagi una mica més enllà quan això està garantit. Doncs hi ha altres zones i altres mirades ideològiques que plantegen això no com una eina que garanteixi justícia social, solidaritat, equitat, sinó com una eina que garanteixi la continuïtat del sistema, perquè el que no es pot permetre el sistema és que deixem de consumir i per tant hem de tenir uns mínims per poder anar consumint perquè si no la màquina s'apaga i llavors sí que tenim un problema. Per tant, jo crec que sí que hem de jugar amb aquest sistema que de vegades és pervers, que aquest sistema ens ofereix eines que de vegades, no perquè sigui la solució definitiva o la panacea, sí que ens permeten poder fer un treball d'empoderament de les persones, que jo estic d'acord amb en Roc, que és una miqueta el repte que tenim al davant i que ens permet d'alguna manera anar creixent. Jo mira, parlant d'això que deies, estàvem entrant, tots tres estem mirant de no entrar a fons amb temes que tinguin a veure amb política, sí o no? Estem mirant de... Esteu aquí...
I jo diria que, a veure, jo he de dir alguna cosa, d'això. O sigui, i què és realitat i què és sensació. Hi ha algú que es diu Josep per aquí, que ara entendrà per què hi entro. De vegades certes polítiques provoquen sensacions que no són realitats. O sigui, que un partit polític digui que tot està fet una misèria, que els carrers estan destrossats, que la gent se'ns menja, que no sé què, provoca que la gent automàticament, molt a pesar de que no sigui una realitat, tingui la sensació que això és així. I això jo crec que actualment està influint també. Està influint a nivell de barris i a nivell de ciutats. O sigui, que nosaltres ens mirem a la gent amb mala cara també ho provoca que hi hagi gent que digui si no te'l mires amb mala cara t'acabarà menjant. I ho poso perquè no ho hem dit i continuo sense parlar de partits polítics determinats, però tots sabem de qui estem parlant, o sigui, partits que volen créixer, que estan aprofitant aquestes debilitats per poder entrar a nivell de població. I això també és una realitat, o sigui que estan provocant sensacions que de vegades són exagerades, que de vegades no són tals realitats. I que està provocant el desplegament d'unes ideologies a nivell d'aquí, Europa, Estats Units, miris on miris, que el sorgiment d'aquest pensament, aquest populisme, amb aquesta ideologia clarament feixista, on el racisme agafa una volada propagandística molt gran i nosaltres sols d'una manera molt potent. Contra això no hi ha cap altre remei que l'organització, no n'hi ha cap altre. És a dir, no han de passar. I trencar relacions, no? Jo crec que ho deia Foucault, el llenguatge no només descriu el món, sinó que el construeix. I per tant, quan creem categories, etiquetes, quan juguem, és a dir, quan parlem d'alguns partits polítics és complicat, quan no parlem i llavors en el silenci un pot imaginar-se el que vols dir o no, també de vegades, clar, és evident que quan vinculem vulnerabilitat, exclusió social, problemes d'aquest caràcter amb la inseguretat, doncs estem jugant d'alguna manera a alimentar aquest discurs interessat per algú i menys interessat per uns altres. Agafo el guant que em llançaves, no ben bé amb el tema dels entrepans a la plaça d'Octubre, però sí, és a dir, quan pensem en la resposta adequada, pensem, doncs, en el cas de Càritas hem hagut de fer un replantejament des de fa un temps en relació a les ajudes més bàsiques. Aquesta és per la que se'ns coneix més, tot i que fem projectes, diguéssim, molt diversos i que aborden moltes realitats de les persones. Som coneguts des de fa temps pels projectes de caràcter, diguéssim, com més assistencial o com l'alimentació, per exemple, i per no defugir d'això. Quan nosaltres plantegem, què voldríem? Voldríem que la persona tingués ingressos i per tant pogués decidir què fa amb aquests ingressos i tingués cobert les seves necessitats. Si baixem un esgraó i això no és possible, voldríem que hi hagués una renda bàsica que permetés aquests ingressos d'alguna manera i que per tant li garantís aquesta cobertura de la mateixa manera. I si anem baixant esgraons, davant de l'esgraó de dir podem centralitzar alimentació, fruit de campanyes, d'excedents alimentaris, de compra d'aliments, que garanteixi una cistella bàsica per poder repartir, veient que és un model que he fet durant molt de temps, però que hi ha un que és una mica millor, que no seria la solució, és una mica millor, que és, per exemple, el pas que estem fent ara mateix a les targetes de prepagament, que les famílies vulnerables rebin una targeta per poder anar al súper, com fa qualsevol altra persona, a buscar els seus aliments. És a dir, i pensem que és menys estigmatitzador, i pensem que és més normalitzador, i pensem que és millor, i tot i que sabem que no és la solució, anem per aquí. Rebem també d'alguna manera, doncs allò que tothom coneix algú, que la cua d'un súper s'ha trobat, que algú estava fent... Clar, ho fem amb la... Deixem-ho dir així, ho deia en Roc, primer perquè jo crec que una bona intervenció amb un objectiu passa per un bon diagnòstic i per poder conèixer, i després perquè una bona avaluació ens permet d'alguna manera acabar decidint la propera vegada si l'acció que hem fet és bona o no és bona. Com que sabem que la immensa majoria de les vegades aquest tipus de resposta no només dignifica la situació de la persona més que la resposta anterior, si més no, i normalitza més que la resposta que havien donat fins a aquest moment, apostem per aquí, malgrat que de vegades hi hagi aquesta crítica de, clar, és que sí, i entrem en aquesta mena de discurs de criminalització de la pobresa, és que he vist que comprava gambes al súper, és que he vist que comprava... D'alguna manera, el que veiem és que aquesta avaluació ens diu que, mireu, curiosament, la immensa majoria de la gent que necessita aquest suport per cobrir la seva alimentació, el que fa,
o sorpresa, és cobrir la seva alimentació i que el percentatge de mal ús d'aquest tipus d'eines és ínfim. Per aquest motiu pensem que és una resposta que té molt més de guany que no pas de perjudici en relació a les que hi havia hagut. Però és evident que genera tot un debat concret, també una miqueta de persones que ideològicament poden situar-se una miqueta amb els partits que hem anat no anomenant, però sí que mig citant per aquí, o d'altres persones que en un moment determinat poden entrar en aquest discurs. A mi el que em sembla perillós és que, com que el discurs conté la realitat, si juguem de vegades aquesta vinculació, estem d'alguna manera alimentant sense saber-ho aquest altre discurs que hi estem... Totalment d'acord. Deixem-me que digui una cosa des del punt de vista... La meva feina és l'assessoria financera i en un món capitalista com el que estem, el desequilibri és necessari des del punt de vista capitalista, perquè és el que motiva. O sigui, que en una empresa o que en una societat n'hi hagi que visquin més bé que d'altres, s'entén des del capitalisme com el motor perquè aquestes persones que ara tenen menys que els altres busquin com tenir el mateix que tenen els de dalt. Això és una irrealitat, igual que els processos productius. Posaré dos exemples, o sigui, com llançar el que fem i com arribar a la conclusió que no serveix produir massa. Tots hem comprat, els que hem comprat cotxes des de fa molt de temps, per posar un exemple, fa 40 anys enrere tu volies un cotxe, anaves a la botiga, deies vull un cotxe i l'endemà te l'emportaves. Ara no és així. Ara les empreses s'han adonat que estocar cotxes amb grans esplanades no serveix de res més que per omplir-se de pols i no recollir el benefici d'haver produït una cosa. O sigui, ara tu vas, compres un cotxe i et diuen d'aquí 5 mesos el tindràs perquè te l'han de fabricar. A poc, l'empresa ja se'n va donant també que produir amb excés no és beneficiós ni tan sols per l'empresa, ni pels directius de l'empresa. Per altra banda, produir molt també és, de vegades, per temes de solidaritat, hauria de ser d'una altra manera. Jo vaig viure una època en què vosaltres sabeu com funciona el tomata canari. El tomata canari és una tomata que es fa moltíssim, que es produeix molt. Per qüestions de servei, i no servei social sinó militar, em va tocar fer la Mili a Canàries i jo vaig veure com es llançaven vaixells de tomates al mar, perquè el preu no baixés. Clar, aquest és el punt en què diem, hòstia, de veritat? En sèrio? Aquestes tomates no poden anar a la boca d'algú per en comptes de mar? Regalem-los-la? A les botigues hi haurà a la mateixa tomata que hi hauria d'haver, i si no es produís tant, però algú n'haurà aprofitat. Algú haurà aprofitat això, no? Llavors, la història és que a poc ja es va derivant a una realitat en quant al que necessita produir-se pel que s'ha de rebre. Però, o sigui, una persona al carrer, i ara vaig a lo que anava, una persona al carrer no necessita un cotxe per viure, i en canvi l'aliment sí que el necessita per menjar. Hi ha coses, i anem a les necessitats vitals, a l'aigua, al menjar, a poder anar vestit, a totes aquestes històries. Sí. Llavors, ja en plan, si anem tancant i resumint, seria quines propostes creieu que hauríem de donar des de les associacions de veïns, d'una banda, les institucions, les escoles també, incloure's aquí, què creieu que... i la pròpia administració? Jo crec que no hi ha una altra cosa que traslladar el coneixement implícit i explícit de la realitat que des de les associacions, des de les escoles, des dels col·lectius, des de les entitats del tercer sector es té de la realitat i construir un relat que només té una missió, que és empènyer a les polítiques públiques i forçar a les polítiques públiques cap a una agenda de prosperitat i de benestar, que és el que s'ha de fer. És a dir, allò que no surt del qui ho ha d'anar a sortir, s'ha d'acompanyar i generar aquest relat. Jo crec que és el paper més important que tenim, a banda d'aquesta xarxa de suport comunitària i més solidària, des de
el sentit estricte de la paraula. Més enllà d'això és construir una narrativa, construir un relat que empenyi les polítiques públiques cap a prioritzar els eixos que realment s'han de prioritzar, no? Com abans comentava en Calle. No veig un altre, crec que és una responsabilitat gairebé, un imperatiu ètic, no? Que tenim. Sí, jo crec que una visió més extrema de redistribució de la riquesa, que em sembla difícil imaginar a curt i a mig termini, sí? Dissortadament, i per tant pensar que amb els recursos que comptem, doncs una millor aplicació d'aquests recursos que garanteixi aquest sistema de serveis socials digne, per tant recursos necessaris, i una mirada de col·laboració clara entre la societat civil organitzada, les institucions i les entitats del tercer sector, que puguem ser capaços de donar d'alguna manera aquesta resposta necessària, que passi per aquesta mirada comunitària, i passi per aquest treball comunitari, aquest treball d'intentar d'alguna manera articular aquesta organització. Jo tenia un professor que deia, clar, el problema de la participació és que la gent que ve té el mal costum de tenir opinió i de donar-la, no? I per tant, doncs, que ve volta després, doncs és evident que quan tu articules aquesta resposta, doncs és evident que llavors estàs donant veu i estàs donant l'opció que la gent pugui d'alguna manera decidir, en aquest poder de decisió. Comentava en Roc d'alguna manera què vol, què necessita, com s'organitza, però penso que no podem prescindir d'alguna manera d'aquesta mirada, d'aquesta estructura organitzativa comunitària per afrontar els reptes que ens venen, que són grans i que són importants. Jo crec que hi ha fenòmens nous, sortia el tema de l'habitatge sense sensellarisme, els darrers informes ens parlen de l'aparició d'aquesta mena de precariat del treballador pobre, d'aquest treballador que malgrat recuperar una feina que ha perdut en algun moment, doncs un cop treballant no ingressa prou diners com per poder garantir la seva subsistència, i per tant l'any passat, l'any 2023, la memòria de Càritas de Girona plantejava que el 50% de les persones ateses treballaven. Clar, quan tu penses, no només, jo deia abans, no només tenim projectes de cobertura de necessitats bàsiques, tenim molts altres projectes, però és cert que un gruix de les persones que acompanyem i que atenem són ateses per aquests projectes d'alimentació, roba, ajudes econòmiques. Llavors, pensar que també aquests projectes, un 50% de les persones que estan atenent són treballadores, ens fa necessàriament replantejar-nos d'alguna manera aquests aspectes que són com més estructurals. També, però la resposta més immediata que necessiten aquestes persones passa per aquesta organització col·lectiva i que siguin capaços d'articular aquesta resposta col·lectiva. I passa per trencar segurament aquest etnocentrisme amb el que de vegades plantegem aquest treball comunitari, aquesta resposta comunitària, i es tracta d'aixecar una mica el coll, com les girafes, aquesta visió que ens permeti això i permeti que hi ha estructures d'alguna manera organitzatives a la nostra societat que són molt bones i que organitzen, i per tant promoure-les i fomentar-les, i que passa per donar veu a les persones que ara mateix no tenen aquesta veu, per poder tenir aquest diagnòstic que comentava en Roc de situació, i per poder abordar aquesta problemàtica, lògicament amb tots els recursos públics necessaris, tots els que siguin necessaris, o possibles almenys, però també d'alguna manera amb aquesta resposta, diguéssim, col·lectiva que permeti donar resposta. Vols afegir alguna cosa des del veïnat? Des del veïnat, jo em sembla que les associacions ja fan coses, realment. Jo crec que les associacions estan fent coses, el que passa que el veïnat s'ocupa bàsicament del veïnat, que és el que han de fer les associacions de veïns. Nosaltres, per exemple, ara no ho he plantejat, però és una de les coses que plantejaven veïns, per exemple, en un barri vell, com és el nostre, on el jovent no hi és, perquè som gent gran, doncs l'acompanyament és important. O sigui, hi ha molta gent sola, amb 80 i escaig d'anys, amb 90 anys, que està visquent d'una manera un autèntic desastre perquè tampoc se sent acompanyada. Això serà un problema cada dia més gran, perquè cada dia vivim més anys, per temes de salut podem allargar una mica més la vida i cada vegada hi haurà més gent d'aquest tipus. En barris com el nostre és important, no? Però des dels barris, des de les associacions de veïns, jo crec que ja poder fora important que a les associacions de veïns ens diguéssiu com hi podem actuar també, perquè s'han de tenir idees, i nosaltres bàsicament pensem en nosaltres mateixos i en les nostres necessitats, però poder aquestes persones que han de fer carrer ens podrien dir exactament què podem fer des de les associacions, perquè això
estigués més regulat o fos més correcte o poguéssim ajudar d'alguna manera. No? És del que parlava quan deia que l'organització col·lectiva ha de ser prou densa, sòlida i cohesionada, és a dir, les associacions de veïns no haurien de poder estar soles, perquè a la ciutat hi ha altres col·lectius, hi ha altres organitzacions, hi ha altres associacions que poden interactuar i que és de la interconnexió aquesta solidària com una xarxa d'espores que poden néixer realment realitats diferents, no? I construir-se realitats diferents. L'envelliment de la societat és un temazo, La salut pública, el concepte de salut pública ha promogut que la societat pugui arribar a una edat més avançada, amb unes condicions de salut millors, no? I per tant s'ha afegit anys a la vida, no? Jo crec que el repte ara és afegir vida als anys. La gent que ja és molt gran, no? Han de poder tenir una vida plena, una vida activa, han de poder no estar sols si no volen estar sols, han de poder tenir coses a fer, han de poder participar de la vida comunitària d'una manera més important, no? I antigament hi havia els consells de savis, vull dir que la gent gran se'ls ha d'escoltar sempre. Una cosa que dic molt sovint als meus nets. Se'ls ha d'escoltar sempre. Sí, només per afegir, jo crec que treballo en una entitat de voluntariat, per tant penso que la interconnexió de les organitzacions que estem treballant a Girona doncs pot ser un eix, jo crec que el voluntariat és un eix. Tu parlaves de la solitud, nosaltres, fonamentat en un estudi antic, però que parlava una miqueta de que analitzava la situació de persones grans, parlo dels anys 90, quan és un projecte d'acompanyament a gent gran, i que llavors resulta que persones grans que vivien soles, malgrat les pensions petites, malgrat les dificultats per arribar a final de mes, malgrat viure en habitatges que no sempre estaven preparats per la seva dinàmica, plantejaven com a primer problema la solitud. Llavors, de cop d'això va passar d'alguna manera el que va fer néixer un projecte d'acompanyament a persones grans, i per tant una part de la ciutadania s'organitza a través d'una entitat per acompanyar persones que viuen soles, i això va derivar també en un projecte intergeneracional on promovia que els joves d'aquell barri anessin a les residències a fer una visita regular, establissin una relació amb persones grans. Per tant, aquest tipus de respostes, o una altra que em semblava, quan la gent és gran, tu planteges aquest problema i viu en solitud, a vegades és una dificultat també saber en quin moment es produeix algun problema de salut o algun problema important d'aquestes persones. Hi ha projectes, el projecte FAR, o altres experiències que el que passen és per contactar, és a dir, qui pot saber que hi ha hagut un problema d'aquesta persona gran que viu sola? Doncs potser la farmàcia, la carnisseria, la fleca, per tant contactar amb aquests punts de connexió per poder preveure quan hi ha aquesta dificultat. És a dir, jo crec que aprofitar aquest coneixement, els barris configuren una realitat cada cop més diferent i segurament el barri de fa uns anys és diferent al barri d'ara, tu deies una miqueta això a l'inici, però jo crec que hem d'anar teixint aquest treball conjunt, aquesta mirada compartida per buscar aquests punts de col·laboració que tu plantejaves. Molt bé, doncs creieu que voleu fer alguna pregunta? El públic que tenim per afegir? Jo volia preguntar una cosa. Què us fa pensar que ciutadans com nosaltres, que passem pel carrer, com aquests senyors que tenim aquí fora del centre cívic, passes pel costat i hi ha gent que pensa, ostres, quina pena, com els podríem ajudar, però hi ha gent que passa pel costat i fan una acció de rebuig. No? Per què? Per què? Què us fa pensar que hi hagi una sensació de ai, pobres, o de rebuig i fins i tot d'acts, ben lluny? Qüestió d'educació, egoisme, què? Què és el que fa? Jo vull dir una cosa amb això. Crec que, i enllaço amb el que comentàvem fa un moment, el relat és molt important i l'educació és molt important i la reacció de les persones quan passem i com veus que reacciona la persona que està al teu costat és molt important. Jo recordo quan estudiava a Barcelona i a la universitat i ens movíem i sortíem a vegades de nit per la plaça Reial i un dia vaig veure un senyor que feia molts dies que clarament vivia allà. I un dia no me'n vaig poder estar i jo dic, ostres, aquesta persona que clarament es veia que havia vingut d'un país molt llunyà cap al sud
I vaig posar a parlar amb ell i dic, ostres, tu has vingut de molt lluny i estàs aquí. Realment això t'atuta. I em diu, veus aquesta font? Dic, sí. Diu, saps quan he de caminar jo al meu país per anar a trobar l'aigua? Saps? Llavors, clar, o sigui, aquesta mirada ho canvia tot. Ho canvia tot. És bé de triar entre el dolent i el pitjor. Clar, llavors el relat és important i passa amb tot, passa amb això, passa amb la idea de la mort. És una societat que estem d'esquenes a la mort d'una manera. Jo vaig veure un dia una senyora que passava amb el seu fill pel carrer i hi havia un ocellet i està dormint. Com que està dormint? Com que està dormint? És mort. O sigui, no? Que expliquem-ho i parlem-ne i diguem-ho i compartim-ho i treballem i la realitat passa per aquestes coses. No? I aquest senyor, i vas amb el teu fill pel carrer i veus un senyor que demana allà al pont d'Eiffel o que està dormint al damunt d'uns cartrons, no? Doncs li expliques. Que això és fruit d'una desigualtat, que el món no està funcionant com hauria, que hi ha coses que hem de treballar per canviar i aquestes coses, no? I això s'ha d'explicar als fills. No? I d'aquesta manera ells ho veuen diferent i poden entrar en això i han de conèixer la realitat i els hem de poder explicar. I el fill, dic els fills perquè és de seguida el que et surt, no? Però amb els fills, amb els companys, amb amics, amb persones conegudes que poder també entren en discursos d'aquests perquè no som immunes a uns missatges que són molt potents, que estan sobretot a les xarxes socials. No hem parlat de les xarxes socials, però algun dia no? Hi ha missatges que són allà i estan subvencionats i dirigits i clarament malintencionats a crear unes sensacions i unes idees com les que explicava en Santi abans. No? Per tant, doncs, sí que hi ha coses a fer, però no és pas fàcil. Se m'acudirien més, però jo crec, i vull dir aquesta resposta, que quan no pensem en d'altres possibilitats o quan no se'ns acuden altres solucions, jo crec que fer pedagogia i predicar amb l'exemple són dos elements absolutament recomanables. No? De dir, comentava, com jo, quan vaig amb la meva filla pel carrer, li explico aquesta situació, o no? Una miqueta podem passar que allò ens podem canviar de vorera, podem fer veure que no existeix, o podem parlar del tema, o per dir, una miqueta com actuo jo, no sé, jo estic treballant a Càritas i també a la universitat, a la zona de les àligues i la facultat de lletres i d'educació hi ha també, diguéssim, com molt sovint, persones que estan vivint al carrer i tal, no? Que sé, passa per i estan allà, passa per saludar-les, passa per xerrar amb elles amb les que volen xerrar i no amb les que no volen xerrar, passen per, jo què sé, estan davant del bar campus i entro a fer el cafè quan aparco allà, demanar, en el meu cas, si volen un cafè, trec un cafè, però no un cafè, dic, té un cafè i marxo, i m'assec allà i amb gent que no vol xerrar i llavors cap problema, doncs jo vaig com em vaig i amb gent que vol xerrar i estàs allà, jo que sé, que és per una mica la xerrada, no sé, actuant com pensis que, com et surti, no? Jo crec que l'exemple és molt més potent de vegades del que pensem. No és l'única manera, vull dir que no és una manera d'ensenyar, és l'única manera d'ensenyar l'exemple, pot ser una altra cosa. Si no estic confós, avui aquí a Girona hi ha un dinar solidari a la plaça Calvet i Rubalcaba que tinc entès que és un... O sigui, la solidaritat està en el sentit d'aprofitar el menjar que es llançaria i mentalitzar la gent que cal fer aprofitament. Me temo que els que vagin a menjar seran gent que també podrien menjar a taula de casa seva, vull dir que no és solidari en el sentit de donar menjar a gent que tingui dificultats, em sembla. Hi ha estudis, o sigui, se sap la situació en aquest moment de quin és l'aprofitament o el malbaratament de menjar. Em refereixo als excedents que puguin tenir restaurants i bars, els excedents que hi pugui haver-hi a les botigues i supermercats, en el sentit de que més enllà del que reculli el Banc dels Aliments, no sé fins a quin punt es podria fer així. El Banc dels Aliments jo entenc que és un aprofitament a l'engròs, però aquest aprofitament a la menuda
d'aquests restes de menjar que hi puguin haver-hi a supermercats i tal, que llavors a la vegada a fora del supermercat hi ha gent que no té menjar, en aquest moment, m'he allargat molt, però en aquest moment la situació quina és? Realment s'aprofita el menjar, es llença, es podria fer alguna cosa per aprofitar-lo millor? Sí, jo crec que hi ha com dos objectius diferents que poden coincidir en algun moment. Un té a veure des d'un punt de vista de la sostenibilitat, d'alguna manera, amb la lluita contra el malbaratament alimentari, i això vol dir d'entrada coses que no s'està fent, que vol dir produir menys, quan cal produir menys, i buscar eines per veure com canalitzar aquest excedent quan es produeix d'una forma, diguéssim, més normalitzada en el nostre dia a dia. Ara mateix tots trobem alguns supermercats, aquells productes amb etiquetes grogues i en un lloc concret que diu, mira, aquesta carn que caduca, en principi, o que és apta pel consum fins demà passat, en lloc de vendre-te-la al preu tal, te la venga a un preu menor i tu la compres. Jo tinc l'opció, en un moment determinat, de dir, mira, com que és per sopar, fantàstic, compro aquesta carn i ho faig. O hi ha aquestes xarxes, aquestes aplicacions, sí que existeixen perquè fleques, restaurants, botigues de menjars preparats puguin vendre aquests aliments sobrants d'alguna manera a un preu menor a persones que els poden comprar. Jo crec que la responsabilitat de lluita contra el malbaratament és compartida. Durant molts anys hem pensat que l'única fórmula era canalitzar-ho cap a les persones en situació més vulnerable, cap a les persones en situació de pobresa, que és una de les coses que s'ha donat i que s'ha intentat fer de la millor forma possible, però crec que hem d'ampliar d'alguna manera la mirada en relació a la lluita contra aquest malbaratament. I d'altra banda, buscar quina és a dir, i per separat, buscar quina és la millor fórmula per garantir l'alimentació de les persones que no tenen garantit. Quan hi hagi coincidència ho estem fent i ho fem de la millor forma possible, però hi ha altres formes de fer-ho, és a dir, hi ha experiències a altres zones d'Europa amb les que aquests productes es canalitzen cap a un supermercat, que igual que les botigues de segona mà pots comprar tu, puc comprar jo, pot comprar qui vulgui, i també algú, m'entens? Jo puc fer-ho perquè tinc dificultats econòmiques, jo puc fer-ho perquè des d'una opció més militant crec que la indústria de la roba és un dels principals problemes mediambientals que té el planeta i per tant que la roba s'ha de reaprofitar, cadascú pot fer pel motiu que vulgui, però tots podem anar a comprar roba a aquell preu. Per tant, pensar en botigues on es canalitzin aquests aliments i es puguin comprar a un preu reduït perquè la caducitat és curta, perquè són productes aptes pel consum però no per la venda, perquè tenen algun datara determinada a l'etiqueta, que tots aquests productes es puguin canalitzar cap a altres recursos que puguin ser d'alguna manera accessibles per la gent que té pocs recursos com una opció, per què no, i també per la gent que vulgui consumir-los per altres qüestions. Ara jo crec que és un repte que tenim pendent, és a dir, estem en una sobreproducció, hem de canviar la mirada. Fa 40 anys anaves a la fleca o anaves a la botiga i a última hora abans de tancar i t'ha dit, mira, em queda una sense sal i una, ara volem anar al súper i tenir el súper ple fins a les 9 menys 5, tot i que tanquin a les 9. Això provoca segurament aquests elements. Jo crec que haurem d'anar, diguéssim, responsabilitzant-nos totes plegades amb quina és la resposta necessària per evitar aquest malbaratament alimentari, que clarament s'ha d'evitar i no ens el podem permetre, i pensar de forma separada, d'entrada, amb quina és la resposta necessària per a les persones que no tinguin garantit aquest dret. Voldria fer dues. Una me l'heu provocat sense voler perquè no m'heu acabat de respondre una part que heu respost, perquè no us heu atrevit a entrar en el tema polític, segurament per prudència, però de fet és potser el que més ara ens acaba condicionant la construcció d'una societat justa. És erroni pensar que l'ultradreta és la culpable dels desequilibris perquè no volen entrar en segons quins temes, perquè acaba sent supremacista i en els seus els cuida. Són els altres a qui no cuida. Per tant, estem parlant segurament d'un tema de feixisme, no d'ultradreta, sinó de feixisme. Pensar que els pobres són pobres perquè volen i perquè no s'esforcen prou. Creieu que tenim un problema transversal d'educació? Perquè heu parlat només de la mainada. Com fem perquè els grans, els adults que ja no tenen accés a ambients pedagògics, aprenguem aquests matisos polítics? Una. I dos, Girona té prous estructures assistencials? Sempre parlem de la sopa com l'única peça que ha produït un efecte crida perquè és l'única estructura pública comarcal o territorial, i en
encara provoca la sensació que a Girona hi hagi més gent al carrer no atesa. Quin tipus o quin model d'estructura territorial seria el més adequat per enfrontar-nos al que està passant? Ja acabo. Per on començar? Està clar que el tema de l'ultradreta és tal com l'has definit, no? I que el discurs és estrictament el feixisme i per tant en aquest estarem d'acord tots que no hi ha qüestió a debatre sinó que és barrera i punt, no? És a dir, no ha de passar aquest discurs i no hem de deixar que penetri i ens hem d'enfrontar amb tot. L'altre és el tema de com es distribueixen els recursos públics en relació a la ciutat. Has parlat de la SOPA, no? La SOPA fa una feina molt complicada en un moment d'una gran complexitat, però no és ni de bon tros el recurs que pugui donar solució a la problemàtica actual. Les proves són evidents. Les proves són evidents. I el problema més visible i més important és el de la gent al carrer. La gent al carrer, i d'això tampoc n'hem parlat. La gent al carrer és una problemàtica que també té un caire de gènere important. Quan es fa un cens de les persones que viuen al carrer, veu que majoritàriament són homes, perquè la dona al carrer, i segurament no aconseguim comptar-les totes, perquè una dona al carrer ni tan sols és perillós fins i tot identificar-se com algú al carrer per una dona. La seguretat i els riscos es multipliquen exponencialment per fet de ser dona i estar al carrer. I això no es pot treballar només des d'un recurs com la SOPA, perquè a la mateixa SOPA tampoc no és fàcil ser dona. Llavors aquest és un tema important. No és fàcil ser dona al carrer, no és fàcil ser dona en segons quins recursos assistencials. I per tant, les solucions no són a curt termini, jo em sap greu perquè soc el cenizo, perquè és a dir, la problemàtica és tan complexa que no té una solució fàcil, no es tracta de posar un recurs aquí, un recurs aquí, un recurs aquí i això s'acabarà. La problemàtica és d'origen, és a dir, la problemàtica és de les condicions que generen aquesta situació, aquesta problemàtica. Les condicions, l'organització social que tenim és una organització social que genera aquest tipus de problemàtica. I anem a les arrels. Tot l'altre és transitori, però si no hi ha una política social, una política pública que vagi a les arrels i que mentrestant s'ocupi d'aquestes coses, però t'has d'ocupar, com allò en medicina seria, ocupar-se del símptoma. Si tu en medicina t'ocupes del símptoma, no ataques la malaltia, perquè sovint el que passa és que, com l'aigua, busca una escletxa i apareix per un altre lloc. Això els psicòlegs en sabem, perquè durant molt de temps hi havia maneres d'intervenir que atacaven el símptoma i el símptoma el que feia era aquest no, doncs en faig un altre, perquè el malestar és el que origina el símptoma. Si no ataques el malestar, el símptoma pren una altra forma. En les polítiques socials es tracta del mateix. Les intervencions d'aquest tipus són intervencions adreçades al símptoma. O hi ha una política pública adreçada a l'origen, o això no té final, i és un pou sense fons. Aboques i aboques i aboques i aboques, però quan has solucionat això te n'han aparegut 30 més. És el que deia el Calle fa un moment. A cada bugada perds un llençol. A cada nova crisi, període de recuperació, en deixem uns quants pel camí. I això no s'acaba de subsanar mai, perquè el tema és d'arrel, el tema és d'origen, el tema és que ens repensem. Jo he començat abans dient la societat va canviant a un ritme que fins i tot necessitem paraules noves per explicar el que passa, perquè les antigues no ens serveixen. Llavors, com que anem per darrere, continuem aplicant polítiques velles a problemes nous i no ens en sortim. No necessitem 3 sopes més, que ens anirien molt bé, però no necessitem 3 sopes més. El que necessitem és identificar, que les tenim bastant identificades, les causes que porten al fet de necessitar recursos com la sopa. I organitzar-nos diferent, perquè aquestes coses no passin. Si no ho fem així, per molt que anem posant sopes, sempre necessitarem una sopa més.
No sé si estàs d'acord amb això, però... És que... Avui hagués estat interessant poder... És que no has acabat de respondre la primera. Insisteix. Perdona, Quina era la primera? No, ja sé que m'enrotllo molt, però... Hem parlat de l'educació de la mainada. Ah, sí, la gent gran. Els grans, que ja no entrem en un espai pedagògic obligatori. Sí, sí. Però, mira, aquí, per exemple, és un lloc on un ha de mirar de no venir mai sol. Sempre ha de portar algú. Aquesta és l'actitud, la manera és aquesta. És a dir, les persones que ja no estan en un espai, en un escenari pedagògic, no? Necessiten que, i aquí és quan jo parlo de la capacitat d'organitzar-nos d'una manera de la densitat i la coherència de l'organització col·lectiva és això. És a dir, un no ve a aquest tipus de coses sol, un no ve a aquest tipus de xerrades sol, un no va a una manifestació sol, i ha de portar algú. És que si no ho fem així no ens en sortirem. És a dir, l'organització col·lectiva, l'autoorganització és la que permet pressionar a les polítiques públiques perquè entomin d'una vegada aquests eixos troncals de polítiques d'inclusió en tots els sentits, de drets, de treball, d'habitatge, d'educació, de sanitat, administrativa, de situacions administratives de les persones que viuen aquí. Hi ha hagut un debat amb el tema dels empadronaments, no? Totes aquestes coses. És a dir, clar, els mínims s'han de garantir. No pot ser que tu no tinguis accés a una cosa sense la qual no pots accedir al següent esglaó. No. Poso l'exemple del futbol. La federació li demana a un nen que per jugar al partit tingui l'empadronament. Li demanen a aquell nen que aporti l'empadronament per jugar un partit de futbol perquè té un NIE. I diu, va, doncs, pares que treballen i tenen un horari difícil, diuen, això ho puc treure per seu electrònica. Sí, treuen el paper per seu electrònica. I després, quan l'entrega, diu, no, però el necessito amb antiguitat. Amb antiguitat no el puc treure per seu electrònica, he d'anar a l'Ajuntament. A l'Ajuntament no hi puc anar perquè l'horari d'obertura de l'Ajuntament és el meu horari de treball. El nen es perd el primer partit. Per què? No tenia l'empadronament amb antiguitat. Esteu d'acord amb mi que és ridícul això, no? Sí. Aquestes coses passen. Llavors, hem de treballar perquè aquestes coses deixin de passar, no? No té massa sentit. Sí, jo agafant la pregunta, és a dir, com que és difícil educar algú que no es plantegi que necessita ser educat o és difícil, doncs, bueno, d'alguna manera, doncs, jo penso una miqueta les coses que deia abans, jo penso que des d'intentar dir les coses pel seu nom, passant per intentar trencar, sí, o no jugar al discurs dels que associant termes concrets acaben creant una realitat, no? I acaben, diguéssim, aconseguint que els penúltims vegin els últims com els grans enemics i no segurament a qui és responsable de que aquestes problemàtiques estructurals no estiguin resoltes. Compartint això i amb el propi exemple és que no se m'acut una forma diferent d'alguna manera, no? Explicar-me cada cop que tingui oportunitat, intentar fer pedagogia no només amb la meva filla, no? Fer pedagogia amb la gent que m'envolta a la mesura de les meves possibilitats, sí, encara que a risc de ser el pesat que sempre treu el tema, intentant de vegades, jo què sé, no caure. Un exemple clar, és a dir, els grups de WhatsApp funcionen, aquests acudits, tot plegat, a vegades alguns aspectes que considerem com a problemàtiques importants, no? Fins i tot, jo què sé, violència masclista o altres elements i tot plegat, que de vegades des de l'humor circulen i tot plegat, o temes d'immigració, temes, no? Tot aquest discurs que després quan el veiem, diguéssim, d'una forma seriosa, escrit, signat per un partit, ens esgarrifa, circula de vegades amb aquest humor, amb aquesta normalitat, tot plegat, de vegades tallant aquest tipus de... tallant i generant aquests debats i de vegades provocant situacions incòmodes que es diu, sisplau, a mi no m'han dit aquestes coses perquè, home, és una broma, no, doncs... És a dir, jo crec... no fem broma. Vull dir, decidint no fer bromes amb algunes coses, decidint que jo no vull contribuir a crear una realitat a partir d'un llenguatge que vinculi, jo què sé, immigració amb seguretat, que vinculi problemàtiques socials o de risc d'exclusió amb seguretat, intentant d'alguna manera desvincular això, parlant per separat, parlant de les causes, parlant de qui té la responsabilitat, no sé.
I bueno, com va dir el Roc, si a més aquest tipus d'actes vens amb algú, doncs ja són dues persones les que... Sí? Molt bé, hi ha alguna pregunta? Sí. Ha dit una cosa que trobo que és molt important. El micro, teniu? Anar a les arrels, no? Als orígens, perquè en realitat si no podem muntar dispositius d'atenció social doncs fins a l'infinit, no? Però esclar, això per mi és complicadíssim, perquè una cosa és l'origen individual o personal i l'altra cosa ens remuntem a l'origen, als problemes de la societat, no? Per exemple, el tema de l'habitatge és un tema que serviria, si es pal·liés, seria una política pública factible, factible dintre de lo complex que es construï, no? Però en realitat és un peix que ens posa la cua, anirem fent equipaments, atenció i tal i qual, però no podrem lluitar contra els orígens. I lligat amb això, s'ha parlat també abans de la renda bàsica universal. Jo soc de les que hi crec, no soc tècnica ni soc economista ni res, té molts defensors i té molts detractors, òbviament, no? Però penseu que seria potser, sense poder arribar als orígens de veritat, la renda bàsica seria una solució com a mínim per pal·liar aquestes situacions de tanta desigualtat? Jo crec que, és a dir, al final és una qüestió d'esglaons, no? I tu dius, bueno, doncs l'ideal seria aquest, o el que cal és això, i ens hem d'adreçar d'alguna manera a aconseguir aquest, però pel mig hi ha persones que tenen problemàtiques avui. Dirà, molt bé, tu planteges anar a lluitar, sí, o anar a canviar això d'una forma com més estructural, però jo el problema el tinc avui. Per tant, crec que també calen eines avui per les persones que avui estan patint, i jo crec que la renda bàsica és una eina fonamental per intentar dibuixar una societat diferent on es puguin generar dinàmiques com les que en Roc comentava, de poder promoure aquesta participació activa de les persones que tenen aquest problema, aquestes xarxes, a l'hora de teixir d'alguna manera o facilitar que es puguin teixir aquestes aliances. És imprescindible que la gent tingui una cobertura garantida. És difícil estar pensant en participar quan el que tens és un neguit perquè a veure com m'omplo la nevera o com pago d'alguna manera el lloguer no em fan fora al final de mes. I altres que tenen a veure, per plantejar el tema de l'habitatge, clar, estem anys, és a dir, la mitjana europea d'habitatge social està per sobre del 15%, nosaltres estem per sota del 4%. Sí? Què vol dir això? Vol dir que ens queda molt de camí a córrer amb recursos que no van a pal·liar l'arrel de la problemàtica, però que sí que ens permetien d'alguna manera minimitzar el seu impacte per poder anar fent aquest treball d'una forma més organitzada i més acompanyada. Aquest teixit més sòlid que en Roc ha anat comentant s'ha de poder d'alguna manera nodrir també de les persones que pateixen aquest problema i que veiem que quan això passa és molt potent. Tots podem tenir al cap exemples com la PA, per exemple, que al final neix de persones que tenen una dificultat, que s'uneixen i tenen una potència brutal. Tot això, per possibilitar això, cal d'alguna manera anar promovent l'aparició d'aquest tipus d'organitzacions i passa per garantir uns mínims a les persones que estan vivint aquesta dificultat. Per tant, la renda podria ser una eina bona, que ja et deia que altres persones, diguem-ne, no sospitoses de tenir una ideologia, diguem-ne, d'esquerra, la defensen a altres zones perquè veuen com una fórmula per garantir sigui com sigui, és igual. Compro la idea, però avui això em permet segurament poder acompanyar una persona des d'una perspectiva diferent perquè pot garantir aquests mínims, pot deixar enrere, si més no una mica, aquest neguit, per això com omplo la nevera, com aconsegueixo que no em facin fora a final de mes o com aconsegueixo d'alguna manera cobrir aquesta necessitat bàsica i puc començar a treballar amb una perspectiva de futur que ara queda com molt vetada. És a dir, el tema és, quan les persones viuen situacions com les que estem aquí dibuixant, hi ha una mena de vena que dificulta veure més enllà i dificulta veure quines són aquestes eines, que és evidentment com cobreixo la necessitat avui, és evident que això es produeix. I que estic molt d'acord, o sigui, el tema que les persones necessiten tenir uns ingressos que li permetin viure amb un mínim de dignitat. Això hauria de ser bàsic, i per tant, i que la societat hauria de poder organitzar-se perquè això sigui així, també. Però una qüestió que té a veure amb la dignitat, que és molt important. Per mi és molt important perquè més enllà, sense això un no pot subjectivar-se ni tan sols. Un no sent que tingui capacitat ni té agència per dedicar-se massa a res que no sigui la supervivència. Però més enllà d'això, és que tal com està el món, és a dir, hi ha unes realitats que són, per mi, és a dir, és difícil pensar que
puguem arribar a un escenari on hi hagi feina per tothom. Això és complicat. Jo no ho veig. I hi ha una altra realitat, que és que de vegades treballem amb persones que són molt difícilment inseribles al mercat laboral. Molt difícilment inseribles al mercat laboral. Si és que ho són. Si és que ho són. Hi ha persones que han estat tan castigades per la vida, han tingut tan poques oportunitats de construir res, que són persones que difícilment poden tenir accés al món laboral. Perquè els seus recursos, el seu funcionament psicològic, és el funcionament d'algú sota amenaça contínua, d'algú en estat d'alerta contínua, d'algú que no té capacitat de fixar l'atenció en una mateixa activitat durant més d'una determinada estona. I són perfils que, fins i tot a nivell psicològic, són difícilment inseribles en el món laboral. Aquestes persones no tenen dret a tenir uns ingressos mínims que els permeti viure amb dignitat, més enllà d'una prestació que hagi d'anar a buscar a un despatx d'uns serveis socials de la zona on visqui. No han de tenir garantits l'accés a una vivenda mínima, l'accés a un temps de lleure. No han de tenir garantits això. I això demana uns ingressos, i això demana tenir accés a una capacitat de despesa. I això té a veure amb la dignitat de la persona. I les societats s'organitzen des d'aquí. No es poden organitzar d'una altra manera. Jo estic molt d'acord en això. Fins i tot, i a més estic segur, he vist alguns que econòmicament, és que fins i tot podria sortir rentable. És a dir, que són persones que les necessitats són tantes, són multiassistides per una quantitat de serveis que fins i tot des d'allò públic, des de la tresoreria, la despesa és més gran que dir-li vostè té aquests diners per viure perquè se'ls mereix perquè és una persona i visqui amb aquests diners i no ha de demanar-me al seu treballador social de referència una ajuda per l'aigua, una ajuda per la llum, una ajuda per viure, una ajuda d'aliments, una ajuda de tal, que al final quan suma des d'allò públic estaríem allà mateix i sense la pèrdua de dignitat que suposa tot això. Sense la pèrdua de dignitat que suposa. Perquè la dignitat, recorda que al començament dèiem sense la dignitat un no té l'agència per empoderar-se i participar activament de la societat i pressionar a les polítiques perquè hi hagi polítiques públiques millor i ser un membre actiu de la societat i sentir-se millor. I al final tanquem el cercle. És un peix que es menja la cua. Jo volia preguntar una cosa. Deixant de banda les polítiques socials, que ja hi ha qui se n'ocupen, a nivell individual, jo, per exemple, si vaig pel carrer i veig una persona gran, com comentava abans en Santi, que també té necessitats, li portaré la compra, l'ajudaré a creuar, l'aniré a veure de tant en quant, però a nivell individual, què fem si trobem una persona al carrer? Li baixo menjar, li compro una manta, li dono diners, què podem fer? Perquè a mi, sincerament, se m'ocut trucar, mira, és que tinc un senyor aquí que es troba malament, que veig que no... Però què podem fer? O hem de fer alguna cosa? Què fem? Una cosa molt important és veure-la, perquè molta gent no les veu. No les veu perquè quan passen no miren, perquè ja saben qui són. I ser vist vol dir ser reconegut com algú, i llavors moltes vegades en la dignitat hi ha això també, el reconeixement de ser algú que mereix ser vist, que mereix ser escoltat, que mereix ser interpel·lat d'alguna manera, que ella explicava aquest cafè en el bar del campus. De vegades pots fer poc més que això, però tot i que tu pensis que això és poc, això pot ser, per l'altre és molt. Més que trucar un telèfon on qui sap qui te'n despenjarà el telèfon i que et dirà que potser ja ho saben i que ja estan al corrent i que... Passarà algú per allà, algun dia. Que llavors és això, truques per telèfon, és que hi ha un senyor aquí que veig que va molt borratxo o ha vomitat,
i passa mitja hora, Ja. i no venen, i dius, si qui s'ha d'ocupar d'això no fa res, no? Què haig de fer jo? Sí, a vegades tens encàrrecs i això sí que tens encàrrecs que no pots atendre, És a dir, que qui s'ha d'ocupar d'això no fa res, aquest qui s'ha d'ocupar d'això a vegades no està decidit qui s'ha d'ocupar d'això, no? Si hi ha un senyor al carrer que va begut, potser el problema passa de ser un problema de salut d'aquell senyor, que ho és, a ser un problema de seguretat pública. Llavors, en lloc de venir a ajudar-lo, venen a procurar que a conseqüència d'anar begut no passi algun aldarull. Clar, ja estàs canviant la mirada aquí, no? De vegades, si el senyor no es troba bé, llavors el qui s'ha de trucar és una ambulància. Però qui s'ha de trucar per informar que hi ha un senyor al carrer, per informar que hi ha un senyor al carrer, no hi ha ningú que en aquell moment li pugui donar solució a això, perquè és que no existeix. No existeix la solució que aquell senyor estigui al carrer, almenys no existeix en aquell moment. És a dir, perquè aquell senyor és un dels 113 senyors que estan al carrer. No sé, dic 113 com podria dir, però vaja, no crec que... Sí, jo per centrar, és a dir, em sembla un bon tema, però una miqueta perquè apareguin, clar, d'alguna manera les dificultats socials a Girona passen per la gent que viu al carrer i que sovint el fet de veure-les i de visibilitzar-les és una acció molt més revolucionària del que pensem. Recordo un projecte de Gijón, d'una associació de joves que treballaven sovint fent repartiment d'entrepans i de brou calent a la nit a la gent que viu al carrer, que va iniciar un projecte que va ser, conjuntament amb aquestes persones, va ser identificar unes figures fetes en fusta i en cartró, pintades, que simulaven d'alguna manera la persona al carrer. Hi havia algú que estava sempre allà assegut, o estava estirat, o estava en aquest punt, estava en aquest banc, i van crear aquestes figures. Llavors, l'impacte de la campanya quin va ser? Doncs gravar en càmera quina era la reacció de la gent quan veia aquestes figures de color al carrer que simulaven la persona, quan estaven acostumades absolutament a passar per davant i a no veure aquesta persona, per tant, de visibilitzar-les. I amb l'objectiu de visibilitzar, crec que a Girona hi ha moltes dificultats socials que queden amagades. És a dir, la pobresa és important, l'impacte d'aquesta pobresa és important, la Covid accelera 5 anys els processos de digitalització i de cop i volta, si ja hi havia moltes gestions que es podien fer abans de la pandèmia que s'havien de fer de forma digital, després de la pandèmia hem vist que hi ha hagut un canvi brutal i per tant les persones que ja podien patir anteriorment dificultats per la gestió de la seva vida diària vinculades amb dificultats de competències bàsiques per entendre la documentació que havien de llegir, etc. Quan a més això ho han de fer amb un ordinador, això és increïble. Quan a més les situacions personals passen perquè no sempre estigui garantit una connexió adequada a la llar o un dispositiu adequat a la llar, aquesta bretxa digital es multiplica. El 60% d'aquestes llars de Girona tenen menors a càrrec, per tant aquests menors, que jo tinc una filla a l'institut, és a dir, jo ja no imagino una educació, o no l'he vist, on no sigui necessari un classroom, un Moodle, una eina informàtica, una plataforma que doni cobertura d'alguna manera a la resta d'eines que utilitza l'institut i que per tant d'alguna manera algú que pugui fer els deures sense tenir una connexió a internet o un ordinador. Això no està passant i per tant estem normalitzant això. Quan analitzem quantes famílies tenen dificultats d'habitatge a Girona són moltíssimes. A Girona ciutat, quantes famílies estan vivint per dificultats socials en situació d'ocupació d'habitatge, fins i tot en famílies que tenen uns ingressos provenents del treball però que o són insuficients o hi ha un mercat d'habitatge que no permet d'alguna manera que aquestes persones puguin trobar un habitatge o perquè hi ha un racisme institucional que de vegades sí, que provoca que hi hagi persones que per determinades qüestions vinculades amb el seu origen o la seva raça tinguin més dificultats que d'altres per accedir a un habitatge i per tant aquest habitatge no es llogui. Famílies que tenen dificultats d'habitatge n'hi ha moltes a Girona en aquesta situació, amb un fenomen nou que ha aparegut que és el relloguer, per tant famílies senceres, no joves que converteixen en pis, estudiants, no, famílies senceres que estan vivint en una habitació havent d'establir horaris per utilitzar el lavabo o utilitzar la cuina. Aquí també hi ha menors a càrrec d'aquestes famílies, per tant situacions que estem vivint al nostre voltant i que diguéssim com molt punyents, que potser no eren tan presents fa 20 anys, 25 anys enrere, que ara sí que ho són, una estructura comunitària que té les mancances que hem anat descrivint i que d'alguna manera
ara es valora que és diguéssim, un element diguéssim, fonamental per pensar en aquesta resposta, però que d'alguna manera ara mateix encara no és prou potent. Són situacions que tenim al voltant i que potser no és el senyor que hem vist aquí fora entrant, però és la veïna o la persona que viu dos edificis més enllà que pateix aquesta situació. I llavors d'alguna manera això, fer-ho present, visibilitzar-ho, és un dels elements que jo crec que és important per posar-ho a l'eix del debat. I per tant, que les polítiques que comentava també el Roc vagin adreçades per això, a treballar aquest element. Per tant, a nivell individual és reconèixer que existeix, no? Començar per aquí. I potser transmetre-ho a la gent i fer veure, escolta, tenim... Comencem per aquí. Que siguin visibles. El que deies abans, soc voluntària de l'associació de protecció civil i aquest, em sembla que no sé si va ser juliol o agost, es va fer recompte del sense sostre a Girona i posaven 110 infectats, que això no vol dir que n'hi hagi... I quants eren dones? Quants eren dones? Molt pocs, perquè les dones, el que deies tu, no apareixen, no s'identifiquen. O no se senten segures. Però són, no? N'hi ha. N'hi ha, però no... Jo crec que ara l'Ajuntament ha valorat que en l'estiu dels 110 ha passat a 150. Sí, no serà que hi ha massa gent a Girona ja? Ha vingut molta gent i potser Girona no pot acollir tanta gent. Jo penso això, vaja, jo al carrer jovent, amb el meu marit de vegades diguem, què en farem d'aquest jovent? Què en farem d'aquest jovent? O com ens organitzem, o com redistribuïm. Jo aquest estiu vaig estar... Tu, com si més que no saps quin provindre poden tenir. Els veus pel carrer? Sí. Aquest estiu vaig estar amb la família a Dublín, sí? Una ciutat de 600.000 habitants. Jo vaig tenir la sensació de que les persones al carrer eren moltes més de les que veig aquí. I allò que busques, amb una mica informació. Llavors veus que el segon país amb la renda per capita més alta de la Unió Europea té una ciutat com Dublín, que seria 6 vegades Girona, però no 40 vegades Girona, té un total de 10.000 persones al carrer. 10.000. 10.000 persones al carrer, sí. Això ja ve dels seus països. Si els seus països, aquesta gent poguessin estar una mica bé, clar, Durant segles hem estat explotant aquests països, traient els recursos d'allà, portant-los cap aquí i deixant-los sense els recursos. Llavors hem obligat aquesta gent a haver de buscar altres futurs allà on ells pensen que poden sobreviure. O sigui, el tema està amb el que dèiem abans, o sigui, de que hi ha un desequilibri total a nivell de globus terraqui, de civilització, i les de la mare pàtria encara, però vull dir, tots aquests pobrets que han vingut del Senegal, que han vingut de no sé què, els seus països no poden... Però deixi'm que li faci una pregunta. Imagini's vostè que viu al Senegal i que demà no sap què donarà als seus fills per menjar perquè ha de córrer 50 quilòmetres per buscar... El Senegal no volen que marxin. O sigui, el problema és que nosaltres ho veiem des d'una visió de persones que no ho necessitem, això perquè ja ho tenim a casa. No sé, fa pena, però després dius, Bé, és que són tants, és que no podem engolir això, em penso, no sé. és sumament interessant, no?, el que ens han explicat i se'ns ha fet ja una mica És tard. molt idíl·lic, és molt idíl·lic. Sí, molt idíl·lic. Molt Bueno, idíl·lic. intentem... Molt. Això serveix per centrar-nos, Sí. donar-nos les gràcies. Si hem presentat una visió idíl·lica, crec que hem tingut un problema de comunicació enorme, perquè sí. Tu no, encara he dit més bé, perquè jo a Càritas sempre he tingut una mica de cosa, perquè pensava, ostres, aniràs allà a col·laborar, però jo no estaré empàtica amb aquella persona que me vingui a demanar el menjar. Vull dir, necessito, saps, empatitzar-me amb aquesta persona, i no ho faré. I per això no hi he anat mai, al banc dels aliments. Ho ha de provar. Això és fer-ho. Col·laborem econòmicament, però allò de fer-te voluntari, necessita... Jo, sí,
convidadíssima, sí, a que vingui un dia, no a fer-se voluntària, però sí a conèixer quins projectes fem, com podem col·laborar. Hi ha projectes ben diversos, la realitat és, la problemàtica social a Girona és molt diversa i segur que tothom pot trobar l'espai on pot sentir-se còmode d'alguna manera intentant fer un compte mà a persones, ja des del reforç escolar, passant per l'acompanyament a persones grans que pateixen solitud, projectes com veig assistencials també hi són, però són... Necessito, perquè m'ho veig que cada vegada més egoista. Moltes gràcies. Doncs convidadíssima, sí, i tant. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies per haver vingut i per aquest debat, i sobretot a vosaltres, ponents, per aquest debat que hem tingut, que ens ha interpel·lat i, sobretot, a l'acció, a l'acció de ser solidaris cada vegada més. Bé, arribem fins aquí i us emplacem fins 30 dies aproximadament, no? Fins la propera.